La comunicación, pues coincidimos que es una asignatura pendiente, la sensibilización también, por suerte también han salido los proyectos de EPD. ¿Qué papel juega la comunicación por terminar este encuentro en cooperación? Nosotros desde nuestra agencia, como os podéis imaginar, lo consideramos también un eje transversal importantísimo. ¿Y qué importancia tienen los proyectos de EPD? Que no necesariamente a veces es comunicación pura y dura para la ciudadanía, pero sí sensibilización pues a través de talleres, escuelas también, determinadas campañas en calles, proyectos audiovisuales. ¿Se apoya suficientemente a la comunicación? ¿Le damos un buen enfoque? Què pensáis, Álvaro? Pues evidentment, des del fons pensem que la comunicació i la sensibilització són molt importants, més encara, com s'ha comentat, en un món on la informació no és que vagis a buscar-la, és que te busca a tu, t'invadís el telèfon, la pantalla de l'ordinador, la tele cada vegada menys, però vull dir, la informació és quasi com que te perseguís. Per tant, és fonamental per a la cooperació valenciana també estar ahí, estar present, que nosaltres mateixos li donem la importància que cal, perquè crec que en els primers anys de la cooperació valenciana, evidentment, la comunicació o la sensibilització eren residuals, apenas se'ls donava importància. Jo crec que en els últims anys quedarà segurament feina per fer, però que tant ONGs com administracions hem ficat cada vegada més també de relleu la importància de la comunicació i de la sensibilització. Fique l'exemple, i Txelo el coneix molt bé, que el fons duem 2 legislatures creixent, el poquet que podem créixer, però creixent a nivell de recursos humans precisament en aquests 2 àmbits, incorporant un tècnic per a EPD i incorporant un tècnic per a comunicació en la plantilla del fons per ajudar i ficar en valor aquesta qüestió i comentava menys, ho hem parlat abans un dels exemples, duent a terme infinitat de campanyes i d'accions en cada un dels municipis socis de l'entitat per a ficar de relleu de cara a la ciutadania, evidentment, aquesta necessitat de que coneguen el que es fa i que fiquem en valor tota aquesta importantíssima tasca i perquè la ciutadania pugui valorar que efectivament, com hem estat parlant, la cooperació és molt important i no només important en un moment puntual, sinó que és important donar-li un recorregut, donar-li un treball constant i valorar-lo, evidentment, com una feina fonamental. Jo crec que la sensibilització, l'educació per a la ciutadania global i també la comunicació, el govern valencià, des de la Direcció General, estem apostant per treure convocatòries en companyia dels agents, com us he comentat, en una quantitat bastant important, perquè és importantíssim, com recalcar, que ja ho he dit abans, el que hem de crear aquesta consciència i esperit crític en la gent més jove, en la ciutadania en general. La gent ha de saber discernir quan li arriba una informació, perquè n'hi ha mitjans de comunicació de tot tipus, quines són notícies falses, identificar ràpidament quan n'hi ha racisme, xenofòbia, quan les informacions són sesgades. Tot això, un ciutadà, un valencià o una valenciana, hem de ser capaços d'identificar-ho, perquè com estem comentant, informació n'arriba de tot tipus, n'hi ha gent molt responsable a l'hora de tractar els temes especialment vulnerables o sensibles, entre els quals està la cooperació, i la ciutadania ha de conèixer i ha de saber això. És molt important que s'impulsen a través de les institucions, en aquest cas la Generalitat, en EPD, projectes que contribuïsquen a millorar la consciència crítica i formar ciutadans i ciutadanes en aquesta consciència crítica, però els mitjans de comunicació també han de fer alguna cosa més. Però han de ser mitjans de comunicació o professionals amb una certa sensibilitat per a no llançar aquests missatges per a que tingui que ser el ciutadà qui discernisca si és una informació falsa, si està sesgada. Jo crec que la professionalitat de tots els sectors
El de la cooperació ha d'estar també professionalitzat a banda de la voluntarietat que tinga, perquè és una evolució que hem vist que és important que en la cooperació al llarg dels 30 anys se professionalitzi, però també els mitjans han de ser persones sensates, mitjans sensatos, que ajuden a aquest creixement que estem fent tots per intentar trobar una via comunicativa i de recepció de missatges que diguen la veritat, que siga exactament el que toca. Jo crec que les institucions tenim una responsabilitat, en el cas de la Direcció General continuarem apostant per EPD i per també en les convocatòries des del que són els projectes, que cada projecte, tant de cooperació com d'humanitària, tinguin també una xicoteta partida, que és una cosa que en el seu moment es va retirar, anem a tornar a incorporar per a poder sensibilitzar des del propi projecte a la societat valenciana, que és al final qui destina els seus recursos econòmics per a que puguem treballar en els nostres col·legues en sanitat, en educació, a nivell del territori valencià, però també, com deia Lourdes abans, en els mateixos sectors, pero en otros indrets alrededor del mundo. Sí, eso es algo que nosotros celebramos, porque las organizaciones han hecho un gran esfuerzo por comunicar y ahora ya pues la Generalitat apoya con una partida precisamente para comunicar. A veure, jo crec que aquesta partida existia en el seu moment, per el que fora, pues, suposo que, és que hem transitat al llarg de 30 anys per èpoques fosques, però sí que entenem que és veritat que és important aquesta sensibilització per a crear aquest esperit crític. La gent ha de ficar-li careta i rostre a les persones en les que se treballa. Aquí van adreçades tots els nostres esforços cada dia que ens alcem per matí, anem a treballar, no hem de perdre de vista això. La gent ho ha de conèixer i sense una xocoteta partida de sensibilització, perquè a banda del que puga fer jo com a Generalitat, tu com a Diputació o tu com a Fons Valencià, les entitats, cadascuna en el projecte en el que estan treballant, també puguen fer la seva tasca. Això és una xarxa en la que ens hem d'impregnar i implicar tots per a que la cooperació sigui transversal i que cada valencià i valenciana sàpia exactament, això és un retorn, un feedback directament en el treball que s'està fent. Crec que és importantíssim el paper de la comunicació. La bona comunicació. Lo compartimos. Sí, important, comunicació i bona comunicació. La veritat és que sí. Des de la Diputació de València tenim clar que si les coses se fan i no arriben és com si no se feren, potser la percepció per la ciutadania, i en aquest sentit sí que el gros de les subvencions van a projectes, a intervencions, però també tenim una xicoteta línia de projectes de sensibilització per a les entitats i ONGs que facin en el territori valencià, per precisament això, arribar a la ciutadania i comunicar els treballs. Són les dues línies de subvencions que tenim des de l'àrea de cooperació internacional, els projectes i la sensibilització, perquè pensem que és fonamental, aquesta comunicació necessària i de proximitat i territorialitzada per a les valencianes i els valencians siguin conscients de tot el que se fa en cooperació internacional. I a banda, en la Diputació sí que tenim 4 convenis nominatius, molt importants, centrats en comunicar campanyes, en portar endavant campanyes. En el cas del Fons Valencià per la Solidaritat, esta mateixa setmana presentàvem el projecte València per la Pau per a 2020, precisament per això, per a sensibilitzar a la societat i que arribi. I en el cas de la Coordinadora Valenciana d'ONGs, cofinancem el projecte general de pobresa zero i estem ahí. A banda, també treballem en ACNUR i en UNRWA, les agències de la ONU, i la veritat és que aquesta part específica és precisament per a comunicar, per a arribar a la ciutadania, perquè pensem que és necessari i que falta moltíssim. Que també hace pedagogia. Correcte, sí, a mi m'agrada molt la paraula fer pedagogia, perquè la gent necessita saber i ser conscient per a tindre tota aquesta informació de la que abans parlava Gelo, per a discernir, per a poder triar. No vol dir que tots compartisquen, però si tu tens tota la informació, potser tens una altra percepció o van caient de prejudicis que quan no tens coneixements, moltes vegades la desinformació o el desconeixement ens fa que una cosa a priori no li donem valor, no li donem importància o estiguem reticents quan ens l'apropen d'una forma molt genèrica o molt puntual. Y además ahora la coordinadora ha firmado un convenio con el ente público valenciano
para comunicar más y mejor. Sí, estamos muy contentas porque la semana pasada firmamos ese convenio con la Radio Televisión Pública Valenciana y es que además sabéis que las democracias más avanzadas blindan el derecho a la información, ¿no? Es importante que los ciudadanos y ciudadanas estemos informados de las cuestiones que nos afectan para que podamos hacernos una opinión y a partir de ahí actuar, ¿no? Nuestra Constitución blinda ese derecho y también bueno, pues todas las legislaciones de las radiotelevisiones públicas españolas también lo blindan y en ese sentido estamos muy contentos por poder ejercer ese derecho a la información y que la ciudadanía sepa, como decía antes, cuáles son las causas de la pobreza. De esa manera podremos dar el paso de actuar para actuar concretamente para disminuirlas. Y ese es el objetivo de la educación para el desarrollo, informar por un lado y al mismo tiempo pues dar pistas, porque uno no es solidario de la noche a la mañana, se enseña a ser solidario, ¿no? y a luchar por esas causas de la pobreza, se enseña de alguna forma y eso es lo que hacemos en las escuelas, en los ámbitos no formales, por eso es fundamental y prácticamente todas nuestras organizaciones tienen una línea de educación para la ciudadanía que es lo que sostiene después la intervención, ¿no? Estamos sembrando pequeñas semillas que en el futuro serán las personas que se van a dedicar a seguir luchando contra la pobreza. Ojalá pudiéramos decir que la pobreza se acabará dentro de 5 años, pero me temo que no va a ser así. Sí, además somos conscientes de las campañas que realizáis con mucho esfuerzo, con mucha creatividad y lo valoramos. Bueno, pues gracias a vosotras, gracias Álvaro por acompañarnos en este encuentro de cooperación valenciana, pero antes de terminar sí que me gustaría que hicierais una pequeña reflexión de cómo veis a la cooperación valenciana de aquí media década, o dónde os gustaría que estuviera, Álvaro? Pues evidentment jo espero que siga una cooperació més forta, més consolidada, que deixi darrere etapes recents més fosques i que tot el món, des de les administracions i les ONGs, siguem capaços de ficar en valor el que se mereix la cooperació valenciana i que aquesta percepció arribi a la ciutadania i, per tant, que aquest treball important es valore. Evidentment, també desitjant que a tots els nivells possibles es poguera complir amb el 0,7 i des del punt de vista ja més particular del fons, desitjant que el nombre de socis pugui créixer en els pròxims anys. Bueno, el meu compromís com a directora general de la Generalitat Valenciana crec que el vaig ficar damunt de la taula en un primer acte que vam fer a l'inici d'esta nova legislatura i queda palès en el llibre de 30 anys de cooperació. Això no és un llibre, tot i que està impulsat per la Generalitat, això no és un llibre de la Generalitat, és un llibre que relata i va de la mà de tots els actors possibles que han hagut al llarg d'aquests 30 anys. M'agradaria que d'ací 5, d'ací 10, d'ací 20, la política de cooperació valenciana farà una política consolidada, inqüestionable en qualsevol moment de situacions difícils polítiques, que independentment dels governs, de les persones que representarem a les institucions, farà una política que ens creierem totes i tots, inclusiva, transformadora, participativa, i en la que poguerem arribar a, com diu el llibre, anar poquet a poquet transformant el món. És molt difícil, sé que és un repte molt ambiciós, no és una cosa tangible, però m'agradaria, el temps que jo forme part d'esta maquinària en què ens trobem tots intentant despentar este carro que és la cooperació, m'agradaria, el dia que me retire, que aquesta política funcioni a soles, que els agents, que tot el món ens ho creguem, per a que independentment, com vos he dit al principi, de qui estem, ens la creguem tots i sigui una política que tots necessitem que estiga en la primera fila. Transformar el món és el nostre compromís, és difícil, però poquet a poquet anem avançant, en 30 anys s'avança molt, esperem que d'ací 5, si ens torneu a convidar i estem, que això existisca. És un llibre referent per a la cooperació, perquè no és, com vos deia, un llibre de la Direcció General o de la Generalitat, és un llibre de totes i de tots. Per part de la Diputació de València, des de l'àrea de cooperació internacional, també consolidar aquest compromís i esperem que d'ací 5 anys tinguem aquest 0,7 al que hàgim pogut arribar.
en companyia de també IC07 en ajuntaments, IC07 en entitats, IC07 en la societat valenciana, en empreses, i això haurà sigut possible si en aquests 5 anys realment el meu desig és que la gent normalitze i assimile i que forma part del seu dia a dia la cooperació internacional, la cooperació de les societats per a construir un món més igualitari, més just, sense pobresa, que totes i tots volem i pel que treballem. Jo crec que això serà un pas ferm per a que el treball per lluitar contra les desigualtats al món siga ja una cosa normalitzada, que no siga una cosa esporàdica ni d'emergència, sinó que siga un vector més en el treball del dia a dia d'institucions, societats, empreses i de totes i tots fins que aconseguim erradicar les desigualtats al món. Pues nosotras nos planteamos, somos muy concretas en el sector, intentamos establecernos metas realistas, entonces nos planteamos dentro de 5 años, ya habrá pasado la 10ª legislatura actual y nos marcamos, recuerdo el año pasado, el compromiso de llegar al 0,4% de inversiones en cooperación en esta legislatura, ¿no? Entonces me gustaría que ese compromiso se pudiera cumplir, porque si no va a ser muy imposible llegar a esos grandes objetivos que todos nos planteamos, ¿no? De disminución de la pobreza y todo lo demás. Nos gustaría que pasara eso y nos gustaría además que la cooperación fuera más sencilla de hacer, ¿no? Porque sabemos que bueno, administrativamente es muy compleja, hay muchas trabas burocráticas que impiden que podamos hacer una intervención más ágil, entonces el objetivo que también nos hemos marcado muy concreto es hacer cooperar mejor y cooperar de una manera más sencilla. Entonces nos gustaría que dentro de 5 años pudiéramos hacer todo lo que queremos hacer pues en menos tiempo y de la mejor forma. Pues esperemos que de aquí 5 años tengamos la misma pasión, sea más ágil, sea más sencilla y sobre todo eso, ¿no? Que tengamos pasión y amor por la cooperación valenciana y por la cooperación en general y sigamos cumpliendo objetivos y metas, que hay 169 metas por cumplir. Muchas gracias. Una cosita para acabar, porque le voy a coger el guante a Lourdes, ¿vale? Con el marco normativo que estamos estableciendo y estamos negociando, vamos a intentar facilitarle al sector. Venimos de una época, como hemos comentado, compleja, en la que teníamos que encorsetar mucho, porque estábamos hablando de dinero sagrado, que es el dinero de todos los valencianos, pero en estos momentos estamos en una fase de negociación para mejorar el marco jurídico y simplificar, dentro de las posibilidades que nos lo permita todo el marco jurídico, pues el facilitar a las entidades todo su trabajo. En cuanto al compromiso presupuestario, lo iremos viendo porque estamos en una circunstancia compleja, pero sí quería apuntar en esta reflexión para que tú también puedas trasladar al sector. Me alegro que te comprometas públicamente además y que seas valiente en ese sentido. Yo creo que entre todos los que estamos aquí lo vamos a conseguir, ¿no? Son, ya lo he dicho, metas muy concretas y realizables y si queremos yo creo que se puede. Pues queda dicho entre ambas y quizá pues de aquí 5 años veamos eso, una cooperación más ágil y sobre todo, como he dicho, pues con la misma pasión. Muchísimas gracias a todos y hasta la próxima. Gracias.